Hola, el tema d'aquest tutorial és com crear una contrasenya d'accés a un curs Moodle. Una altra manera de dir-ho és com habilitar l'autoinscripció en un curs Moodle. L'autoinscripció us permet administrar la matriculació o inscripció en un curs del Moodle amb clau d'inscripció. Així el professorat editor només ha de proporcionar a l'alumnat aquesta clau, aquesta contrasenya. Quan un alumne intenta accedir a un curs amb clau d'inscripció, se li mostra una pàgina on ha d'introduir la clau i quedarà inscrita automàticament. Aquesta clau l'ha de fer servir l'alumne una vegada i ja no cal més. Quedarà inscrit automàticament dins del curs. I ara veurem com podem crear aquesta clau dins del nostre curs. Aquí estic jo situada als meus cursos. Agafaré aquest curs model. Per crear la clau d'inscripció dins d'aquest curs hem d'anar aquí a participants, que està aquí enmig. Cliquem a participants i com veieu no cal que estigui el Moodle en mode d'edició. No, simplement és clicar a participants i hem d'obrir aquesta pestanya. Aquí tenim els usuaris inscrits i anem a mètodes d'inscripció. Dins de mètodes d'inscripció tenim tres modalitats diferents. Ara la que ens interessa és com crear una clau d'autoinscripció pels nostres alumnes. Ens hem de situar aquí. Aquí està visible. Es pot ocultar, però ho volem visible. I anem aquí a la rodoneta per configurar la clau d'inscripció que ens interessa. Aquí molt important, això està ja fet així per defecte. Aquí posa habilita els mètodes d'inscripció existents, sí. Permet inscripcions noves, sí. I la clau d'inscripció que jo he posat per aquest curs és aquesta. Es pot fer visible. Frases fetes en català, que és una mica el nom del curs. Intenteu no posar una clau massa complicada, perquè si no tindreu problemes que els alumnes no ho posaran bé. Si poseu molts números o després hi haurà alumnes que no la posaran bé i vindran i tindreu que fer la inscripció manualment. Que no hi ha cap problema, es pot fer, però és molta més feina pel professorat. Bé, utilitza les claus d'inscripció del grup? No. Si teniu un grup concret, rol assignat per defecte, alumnat, i aquí també es pot activar la duració de la inscripció. No cal habilitar-ho. Notifica abans que venci la inscripció, tampoc cal. La data d'inici, data final. Això ho podeu habilitar, però no és necessari. Ja? Cancela la inscripció si roman inactiu. Aquí jo tinc posat mai. Nombre màxim d'usuaris inscrits. Tampoc cal posar el nombre màxim, etc. Però aquí sí que envia un missatge de benvinguda al curs de la persona de contacte del curs. Aquí podeu posar un missatge de manera que la primera vegada que entri un alumne dins del curs podrà llegir un missatge vostre de benvinguda personalitzat. I desem els canvis, i aquí ja tindrem una clau d'autoinscripció per l'alumnat. Bé, aquestes serien les informacions més importants sobre com crear una contrasenya d'accés a un curs Moodle. Adeu.